Mires. Mires, però mires. Rivera Televisió. Va, La televisió de la televisió. Carol. No n'hi ha manera. ja ho sé. I el que ja n'ha fet nous. Mira, sí. Va, anem allà. Una altra volta. Una altra volta. A veure, Ixe. On li falta la ratlleta? Li falta, doncs crec que li falta eixa a la dreta. A la dreta. Molt bé, a la dreta. On li falta la ratlleta? Eixe li falta baix. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. I l'altre li Este d'ací. falta, doncs li falta a l'esquerra. Molt bé. Vale, un poquet més difícil. Anem allà. Oi, si ja tinc dificultats per a encertar això, si me'n fas més xicotius, mare de Déu. I lo que m'interessa a mi esta pàgina, xica, i no puc... Mira, diu, no magazín matinal, entre coses i casos. Mira, Ah, però si som nosaltres! Ui, ui, ui. Ese Li falta... Crec que li falta... A la dreta, potser? Molt bé, a la dreta. Però me costa molt. Són un poc més xocotets que antes. On li falta? Eixe vaig a dir-lo a l'atzar. Ui, en este ves millor. Que en l'altre? Sí, le falta... baix. Molt bé, molt bé. En este no ves res. On li falta? Ese li falta... dalt. I baix també. Ese li falten dos. A Sí. Fija't bé. No, estic fijant-me bé. Ixe d'ahí. Ixe. Ixe, en esto li falten dos. En ixe ull li falten dos. I en l'altre? I en l'altre... Ui, en l'altre s'ha tancat. S'ha tancat de tot. És el mateix? D'ací, ixe. On li falta la ratlleta? Fixa't bé. Pues li falta la ratlleta... Chico, me parece que no li falta ratlleta i se t'has enganyat. Molt bé, molt bé. Però en este ull li falten dos. Dos què? Dos ratlles. En este ull no ves ni la de dalt ni la de baix. Com pot ser? Ara les faré més grosses, a veure si és que... És que no pot ser. I vol No veure... t'esforces, José. I vol veure la- En este ull ja no el veig. I vol veure la... Ara sí, ara sí. I vol veure la revista. Ara l'ha ficat una ratllina. Una ratllina li ha posat. Ara Ja. sí, ja li veig un poquillo. Sí. Bueno, Ara la veig un poquet més grossa. anem a veure. No, si me les fas més xicotiu, segur que ja no veuré res. No, espera't. Total, un pelet més xocotiu, tampoc és molt. I, José, no t'esforces ja. Bueno. Vale, va, anem allà. Mira, Bueno. Mira, Està fàcil. Ara n'etes quatre. N'etes quatre. Ixe, on li falta la ratlleta? On li falta la ratlleta, Ixe? A veure, on li falta la ratlleta? Ixe le falta la ratlleta. A este que tinc així. Ixe le falta la ratlleta a la dreta. Fixa't bé. Ixe d'ahí. Ah, m'ho està assenyalant tu, no té ratlleta Ixe. baix. Ixe d'ahí, on li falta... Baix no té ratlleta. Molt bé, M'ho molt estic bé. tu el boli ahí. I este, on li falta la ratlleta? Ahí també, baix. No. No, així no. Pues ahí no, ja no ho veig jo. Ja no ho veus? No. Pues tampoc estàs tan lluny, i no són molt xicotets. Algo el passa. Ah, ara sí que la veig, que le falta la de la dreta. Molt bé. Te'n queden dos. Ixe, Ixa li falta... Ahí també baix, has ficat el boli, dic jo que serà baix. baixa. I a esta, Aixa dalt. per què? Perquè m'has ficat el boli, tu. Ah, perquè t'ha posat el boli dalt i falta dalt. No? Què fas? Ah, pues mira, així la veig un poquet millor, Que li falta la ratlleta, li falta dalt. Que no. Ah, li falta baix.
No, però ja no ves, ja no. Ese tamany ja ho No. tinc molt malament. Definitivament, Però si ho fas... A veure, Miopia. espera un momentet, espera a veure. definitivament miopia. Ah, miopia tinc? Això és miopia, José? Xica, quina claretat, ho ves tot molt bé! Mira, li falta baix, Baix, a la dreta, a la dreta, baix, baix, i baix. i baix. Però més xicotiu. Més xocotiu? Fotre, Ui, collins. fotre, fotre. Ah, resulta que les ulleres ves molt bé, eh? Ah! Ya está, ya está, ya está, Vale. ya está. Ixe, Ahí se le falta baix, fotre, que vista. A i ahí este, se a la dreta, i a este, i ahí se li falta dalt, i a i ahí este, se a la dreta, i a ixe, a l'esquerra, i a i ahí ixe. se baix. Fotre, ja està. Ulleres. Ulleres. Xica, le tinc cair tota la vida les ulleres i jo no per no clavar-me les ulleres perquè jo dic, xica, és que en ulleres jo que no me trobe. I per què te les vas fer? Pues porque les necessitava, perquè va creuar el carrer i tot, que venen cotxes i no les veig. I com se t'ocorreix estar llegint revistes i no posar-te les ulleres? Què vols veure tu ahir? És de veres, a veure? Mires per on mires, Rivera Televisió, la televisió de la teua província. Mira, xica, mira, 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 entre coses i casos. I està i Carol Ross i... Home, otros! Som nosaltres. Sí. A veure, veure que ho veig ja. Ah, tu sí que és de veres. Ah, sí? Jo des d'ací sí que ho veig bé. Tu I veus? sense ulleres. Gràcies a Déu. Gràcies a Que Déu. quina gràcia! Pues ara jo el ves bé que no el veia. Sí, sí. Ah, pues no sé si... De totes maneres, jo crec que el que tinc que fer és deixar-le... Mira, me pareix que el que vaig a fer és que le vaig a deixar les ulleres al metge que vindrà després, José, perquè l'havia cridat per això. Perquè com tenia un problema de vista, digo, xica, pues vaig a agarrar-le les ulleres avui i li preguntaré al metge si me les puc deixar aixina o canviar-le la graduació o què fer. Bon propòsit el que tens avui És de que bon estic matí. patint tots els dies per culpa de les ulleres, que no vull ficar-me-les, que me diga si hi ha una altra cosa per veure millor sense ulleres. Segur que hi ha alguna cosa. Segur que hi ha algo. Segur que hi ha alguna Pues mira, tendré que consultar-ho quan vinga, ¿vale? Molt bé. Han recordat que tinc que preguntar-li. Ah, després. Que jo crec que tinc de tot. Quan No tinc comencem? miopia, hipermetropia, astigmatisme, Tot. hipermetrastigmatisme... Tota la vegada que em veig els Però que aeres. tinc moltes coses jo. En fi. Bé, No ho pues, sé. Bueno, pues mira, ya sé que quan venga el metge tenen que preguntar-le, José, perquè estava molt amoïnada jo en la vista, diu, jo no me ves molt bé. però no sí, me ves bé. és que tens un empenyo molt... Anem al molt, cine molt i clar. aquestes pel·lícules que estan subtitulades Sí. no les veig. Però I com les mai tens que porte les veure? ulleres, I quan te les poses, te lleves els cristals. Pa què les vols? perquè se me veuen els ulls, que tinc els ulls verds molt bonicos i en les ulleres no es veuen. Te deixes la muntura i te lleves el cristal. Clar, Ah. pareix que veig millor, que no és de veritat, pareix que porte ulleres i que ves millor. Psicològicament influeix un poquet, xico. Sí, psicològicament. Psicològicament el teu és de fàbula. Què vols que el diga? És de fabula. Sí, sí. Bueno, De fabulós. Fabulós volia dir dona, fabulós. pues bueno, fabulosa, vos se m'ho deixa al metge quan vinga, a veure si m'arregla Ah, ja ja. este problema d'una vega per totes. I podré llegir sense ulleres. I podré mirar Rivera Televisió i no equivocar-me, que estic veient un home i em pareix una dona On estàs veient un home? quan estem mirant les pel·lícules. Ah. Tot per no ficar-me les ulleres, és que és increïble. Jo estic veient Tu estàs veient una... una dona en aquests moments. No, però sóc jo. A veure, Això no sóc jo. posa les ulleres, sí, que igual no te veus bé. A veure qui és. A veure qui veus ara. Ai, mare de Déu. Fixa't a veure. A veure qui No, veus. això no sóc jo. Clar que no eres tu, és que no te veus bé. Això sí que sóc jo! Sí. Xica, mira, ulleres i tot. I tu saps això què vol dir? Tu saps això què vol dir? Què vol dir? Si tu i jo estem ahí, per què serà? Què? Sí, Ja estem. ja. Estem en l'aire. En el aire. Saluda tu. Saluda jo primer. Sí, vale, porfa. Vale. Arrima tu a som entres. Vale.
Bon dia, amics i amigues. Això és Entre Coses i Casos, el nostre magazín matinal de 11:15 fins al voltant de les 2 del migdia que els portem a Ribera Televisió. Carol Ros i José Antonio San Martín. Molt bon dia.